Des de la Cooperativa Valenciana del Camp Unió Cristiana continuem oferint el servei de tot tipus d'assegurances, tant agràries com de cotxe, casa, salut. Pot sol·licitar el seu pressupost visitant les nostres oficines, situades al carrer Fray Antonio Juan o telefonant al 96 171 70 31 o al 686 47 59 60. Treballem amb totes les companyies. Deixa'ns ser el teu assessor. El Centre Municipal Bernat i Baldoví ha acollit un any més l'acte de reconeixement a l'alumne de primària, secundària i batxillerat de Sueca, distingit amb els premis extraordinaris al rendiment acadèmic del curs 2022-2023, concedits per la Conselleria d'Educació. Sí, participen de tots els col·legis de Sueca, però jo i el Marín de Barraquetes són els premis que els col·legis presenten a la Generalitat Valenciana. Nosaltres agafem aquesta valoració i el que fem és fer uns premis nostres d'ací de la localitat per entregar-hi aquest reconeixement. En total n'hi ha 29 entre primària, secundària i batxillerat, i el de professor 30. Pues 30 premis, 30 títols, 30 gratificacions, 30 mencions que farem als nostres estudiants i a la nostra educació de Sueca. En aquesta ocasió, l'alumne reconegut amb tal distinció han sigut en educació primària Laia Calzado, Marina Forquet, Javier Mateo Maz, Aitana Guillem, Mara Gil, Xavier Forment, Elena Ortells, Mireia Forquet, Esther Tomàs, Ivan Maestro, Idis Merino, Ana Serrano, Xavi Merino, Josep Miguel, Juan Yetí, Virginia Lorenzo, Mireia Julio, Sofía Pedros i Carla Marinela. En educació secundària, Elia Clancy, Marc Nadal, Emma Bolo, Lorena Torres, Llorenç Bèrnia, Marta Vendrell, Clara Fuertes, Jordi Guillem i Maria Vendrell. I en batxillerat, Sandra Pedrós. Així mateix, en l'acte s'ha brindat un reconeixement al professor d'Educació Física de l'Institut Joan Fuster, Marc Lloret, recentment guardonat amb els 5 millors docents d'Educació Secundària i Batxillerat de tot l'Estat espanyol en els 7è Premis Educa a Banca 2023. L'Ajuntament ha iniciat aquests dies els treballs per a l'ampliació del cementeri. Ens hem quedat sense nichos i el cementeri està molt, molt saturat d'edificacions i el que hem considerat és començar ja la nova obra sinó el cementeri, per necessitat i per urgència, perquè les obres tarden molt en licitar-se, tarda molt. Ja s'han iniciat els treballs de la primera fase i prompte tindran una continuïtat amb una segona. En total s'incrementarà la capacitat en 228 nichols. No volem fer les obres dins del cementeri vell per no saturar-lo més d'edificacions. La pau que té el cementeri, aquesta amplitud, jo la veritat és que no vull fer altra vegada edificacions noves de nichos i que la gent quan vinga, sí, que vinga a veure els seus familiars estigui tranquil i en pau i en descans i en harmonia.
Segons s'han explicat des de l'Ajuntament, calculen que en el termini d'un mes estaran finalitzats els treballs d'aquesta primera fase. Empoderament de les dones mitjançant l'art és el nom del taller que ahir va tindre lloc al Casal Jove. Es necesario empoderar a las mujeres a través del arte, a través de muchas prácticas y temas. En el taller se habla sobre el deseo subjetivo de las mujeres, porque como sabemos estamos en un sistema androcéntrico y patriarcal que exprime y constriñe a las mujeres los deseos reales. Entonces a través del arte se dan una serie de herramientas y se hacen un análisis de las imágenes para ver cómo nos invaden deseos que nos son ajenos o que están proyectados desde una mirada masculina y no la nuestra. Es tracta de la segona part d'una activitat emmarcada dins dels actes d'aquest any que l'Ajuntament ha organitzat per commemorar el 8 de març, Dia Internacional de la Dona. Avui dijous ens arribarà un front de núvols de cara a la nit al voltant de les 10, que ens deixarà alguns ruixats dispersos fins primeres hores de la matinada. Demà divendres tindrem intervals de núvols, temperatures més baixes i vent de ponent moderat, puntualment intens, amb ratxes rondant els 45-60 km per hora. Pel que fa al cap de setmana, esperem vent de ponent fort, amb ratxes superant els 55-75 km per hora. El dissabte ens arribarà altre front que ens deixarà algunes pluges dèbils fins primeres hores de la vesprada. L'Ateneu Sueco del Socorro va ser l'escenari del tredicidat del primer tor de les salvades d'aquest any. Els cants anaren dedicats a la fallera major de Sueca i no a Oltra, a la infantil Amanda Torremocha i a les seves cors d'honor. Al tabal i a la dolçaina estigueren Txelo Moragués i Vicent Murgui. El versador va ser Mandú i a les veus Jacint i Maria Amparo. A continuació visitaren els casals de les diferents comissions previstes per a aquest primer torn en el següent ordre: Falla Verge de Sales, Sol i Tarongers, Troi Flama, Poble Vell, Via del Materal, Xecollons, Ronda País Valencià i Xúquer. Demà divendres serà el segon tor que partirà de la porta de l'Ajuntament i visitarà la resta de comissions falleres. I amb aquestes imatges ens acomiadem. Els deixem a continuació amb el programa Avui Toca. Els recordem que a la vesprada podran seguir per la nostra pàgina de Facebook el ple ordinari de l'Ajuntament d'aquest mes de març en directe. Nosaltres tornem demà amb més informació local. Adeu.